Quan era petita me passejava per magatzem i veia els pagesos i jo xerrava amb molta gent perquè m'encanta xerrar i anava amb la bicicleta i vaig anar a la xocolata, que és allà on feien la farina. I una de les coses que me va quedar gravat és que vaig entrar allà, me vaig quedar tota farcida de farina, que era com un bombó, me deia. I el meu padrí me va dir, arròs, surt d'aquí. Clar, la moda s'agarrava molt bé perquè, com tots mos deu passar, són records de la infància que he tornat a reconnectar en les arrels de la terra. És una qüestió d'amor cap als garrovers, cap al camp i sobretot pels pagesos, que són un dels meus referents d'aquest moment. El meu predir va començar en els anys 50, molt visionari, enfocat en els garrovers i la garrova. I fins a dia d'avui, pues, ja em fa molta il·lusió fer productes elaborats de garrova de Mallorca. I ha estat una versió moderna de del que ha fet la meva família, la tradició, des dels anys 50 fins ara.